si camina por acá. Por todos lados. Mire, la isla más poblada del mundo, 1.200 personas. Ese es el mural de los desaparecidos. Aquí descansan los restos de centenares de personas nunca reclamadas. És la veu i la imatge de l'Elisabet Cortiles, reportera de Los Informantes, el programa de Caracol Televisión, líder els diumenges a la nit a Colòmbia. A Colòmbia hi ha tanta violència, o als 90, 80 va haver-hi tanta violència, que baixaven tants cossos, tants cadàvers pel riu, que la gent els recollia i els resava com si fossin familiars propis. O sigui, els enterrava i els adoptava, diguéssim. Els hi posava un nom, s'inventava una història d'aquella persona, perquè com probablement aquella família també tenia una víctima de la violència i creien potser que aquella persona en una altra banda també estava sent resada, exacte, doncs ells feien el mateix. Amb aquest any, tu estàs notant que la societat colombiana està en un estat, diguéssim, nou, està canviant, està passant alguna cosa diferent de tota aquesta violència d'aquestes dècades? En aquest punt, els colombians estan en un moment d'incertesa. El procés de pau està durant massa, pel meu gust, són 2 anys, però és que hi ha moltes coses a parlar i la gent està una mica cansada. És un tema de fons a les notícies, que sempre apareix tots els dies. El procés de pau. El procés de pau o alguna cosa vinculada amb les FARC o amb els paramilitars. Però estan parlant ara realment? Però s'està parlant, sí, Aquí o Cuba? S'està parlant a Cuba, però aquí, òbviament, també hi ha converses, també hi ha militars que es reuneixen amb les FARC, també hi ha gent del govern que es reuneix amb les FARC, tot i que no es digui, perquè el punt neuràlgic és l'Havana. Però jo que sobretot noto és que Colòmbia i els colombians són una societat molt polaritzada. És a dir, si ets d'esquerres, et titllen que ets de la guerrilla. Si ets de dretes, pertanys a Uribe i ets del paramilitarisme. Aleshores, sempre hi ha aquesta divisió molt forta de creure en una cosa o en una altra. No hi ha al mig una banda de grisos, és o blanc o negre? La realitat et fa veure aquesta banda de grisos, però a la pràctica tu parles amb la gent i sempre té una posició molt ferma i molt rígida d'una banda o l'altra. I hi ha molta gent a Colòmbia que no està a favor del procés de pau, en contra del que potser es veuria des de fora. Hi ha moltíssima gent a Colòmbia que no vol aquest procés de pau. Ja li està bé aquesta situació de confrontació permanent. No és que li estigui bé, sinó que és molt dur acceptar a una persona que t'ha matat el teu propi pare fa 2 anys, fa 3 anys. Vull dir, el procés de reconciliació és molt difícil a Colòmbia. Han passat moltes coses, hi ha hagut molts morts. Reconec que no vaig sortir d'aquella redacció gaire optimista. O potser amb un necessari bany de realisme. L'Elisabet era la segona persona que, al costat de la paraula pau, em posava la paraula reconciliació. I aquestes van ser les causes per les quals vaig sortir esperitat cap a la meva següent cita. Era amb l'Elisabet Cortiles a les sales d'edició de Caracol Televisión. L'Elisabet m'havia convocat a una prova, allò que ara en diuen un càsting. Nosaltres en aquests moments estem editant un reportatge de la isla més poblada del mundo. Quina isla és aquesta? Que figura que està aquí a Colòmbia, es diu el Islote de Santa Cruz. O sigui, la illa més atapeïda del món, diguéssim. La illa més densament poblada del món. Exactament. Exacte. I és cert, això? Doncs en realitat no, perquè el govern de Colòmbia fa 15 anys va fer un cens i es va equivocar en aquest cens i des d'aleshores aquesta illa pobra ha arrossegat aquest error i arran d'aquest error s'han dit altres coses com que eren tants que la illa s'estava enfonsant, com que estan tan junts que tots somien el mateix. I tu vas anar a desmentir-ho, això? Jo vaig viatjar fins a la illa, que està completament aïllada, enmig del Mar Carib, para veure si era veritat o no. És molt maca, és preciosa. Han doblado el tamaño de la isla. Como se nombró él mismo hace un tiempo, hace las funciones del policía y el alcalde que Santa Cruz nunca ha tenido. Gracias a él, los habitantes tendrán pronto una central de paneles solares y en un futuro quiere instalar una planta desalinizadora. Hay un lugar en Colombia donde falta de todo, pero nadie quiere irse. Los habitantes de Santa Cruz del Islote, en pleno archipiélago de San Bernardo, viven casi aislados, en condiciones que rozan la pobreza, y hacinados en una isla que mide menos de una cuadra. Molt bé. És qüestió de treure les zetes i les ses i transformar-les en esses. O sigui, aquest és el plató on es fan les notícies? Les notícies de Caracol Televisión, Caracol Notícies. Líder indiscutible a Colòmbia en noticieros. Sí, a veure, aquesta és una televisió privada o pública? Privada? Sí? Que es finança exclusivament en publicitat. Quanta gent treballa aquí?
A Caracol Televisió treballen gairebé 2.000 persones. La línia editorial de la televisió, quina línia diries que és? És conservadora. Més aviat conservadora. És més aviat conservadora perquè en general el país ho és. En general el país s'associa l'esquerra amb la guerrilla i la dreta amb el conservadorisme. Per tant, la majoria de gent i totes les línies editorials van en contra de l'esquerra i a favor de la dreta. Òbviament, ara mateix està creixent una esquerra alternativa, però la gent és molt conservadora a Colòmbia encara. I quan te n'adones han passat 30 anys. I pensant-hi, a mi em va passar igual, que no me'n vaig adonar i ja estava dalt d'una furgoneta, al costat de l'Elisabet Cortiles, i anàvem de camí a la gravació d'un dels seus reportatges. I per la forma i el color d'algunes vestimentes vaig comprovar que la cosa no anava precisament de germanetes de la caritat. Bé, o potser sí, perquè ja se sap que a la televisió res és el que sembla. On hem anat? Què és això, exactament? M'ha semblat veure molts militars. Això és el Club Militar. De Bogotà. Bàsicament estem aquí no perquè tingui relació amb el tema, però sí que la dona del sacerdot que entrevistarem és militar. I de què va el reportatge? El reportatge va de sacerdots catòlics romans que per amor, Sacerdot catòlic, sí. exacte, decideix sortir de l'església del Vaticà i casar-se. Però, tot i així, ells senten la necessitat de seguir sent sacerdots i aleshores potser entren en una altra església, com l'evangelista o l'anglicana. I alguna vegada t'han dit com havies d'enfocar algun tema o com... Això, escolta, això millor que no... Mai. T'ho diuen d'entrada, aquest tema no ens interessa? Sí, això sí, la directora, tu potser li proposes un tema i et diu, no, aquest tema és molt local, o aquest tema no m'agrada, aquest tema no funciona, però allò de dir, has de tirar l'entrevista per aquí o per allà, no, mai. Hi ha molta llibertat. Et veus fent de periodista aquí a Colòmbia molt de temps? Jo m'estimo molt Catalunya i Bogotà en concret és una ciutat molt complicada per viure. Jo sempre dic que és una ciutat poc amigable o poc amistosa per una persona, sí, perquè hi ha molt trànsit, hi ha molta contaminació, és poc friendly, sí. Ho tornaries a fer, suposo, tot això que has fet? Ho tornaria a fer, sens dubte. Cada any, les universitats de Catalunya, quants llicenciats de comunicació audiovisual treuen? 500, 700? Desenes, centenars, és que al final no hi ha espai per tots. No, això està clar. No hi ha espai i no hi ha més demanda que oferta i per tant al final un ha de fer la reflexió sent jove, ara que podem, de marxar, créixer fora i si fa falta després ja tornarem, però... Sí, tu ho recomanaries? Sí, sens dubte. I coses del destí. Mentre jo parlava amb l'Elisabet dels joves que han de marxar a veure món per poder treballar, ella estava gravant un reportatge amb un convidat que a la feina no li deixen veure segons quin món. Hay la posibilidad de que quizás los sacerdotes no se puedan casar, pero sí mantengan relaciones, porque al final son hombres. Sí, cada uno se verá qué es lo que hace ahí. Pero también sé, y eso no se puede tapar, que hay sacerdotes que todavía ejercen el sacerdocio y que tienen su vida paralela. I en aquesta Bogotà on la vida transcorre amb la mateixa normalitat que en qualsevol altra ciutat, però a l'espera d'una pau definitiva, era moment de prendre un altre cafè. Aquest amb la periodista Elisabet Cortiles. Volia que m'expliqués la seva aventura professional i com ho porta això de ser famós a Colòmbia. Talento importado. Talento importado, sí. Molt bé, Elisabet Cortiles pasó por Colombia en uno de sus viajes de mochilera y se enamoró de inmediato. Volvió 3 años después al trabajar como reportera. Quin programa estàs fent? Jo estic treballant per Caracol Televisió, és el canal més important del país. I dones la cara. I dono la cara en un dels programes estrella, que és de reportatges, que es diu Los Informantes. Potser la cosa una mica més complicada va ser el tema de l'accent? Una mica, perquè l'accent espanyol és molt dur per ells. Sí. Ells són molt carinyosos al parlar, utilitzen paraules molt suaus, tot és molt correcte. Con gusto. Clar, els espanyols són més directes, anem més al gra, i aleshores això... Però bueno, tu ja havies estat moltes vegades aquí a Colòmbia, ja sabies que aquest accent els espanta. Una cosa és venir aquí de turista o de visitant i tens amics, tens familiars, etc. I l'altra cosa ja és el dia a dia i treballar i que et vegin 14 milions de persones. I què va passar? Perquè tu parlaves, hola, ¿qué tal? Como soy de Valladolid. Claro, yo soy de Valladolid, con la Z y las T's. Todo bien marcado. ¿Y qué hace una persona extranjera trabajando en un programa de Colombia habiendo tantos Nos colonizan otra vez. Sí, sí, una mica, Tienen no? que ir ahí. I em van suggerir a través d'una classe amb una logopeda
i tal, que comencés a eliminar les zetes, comencés a eliminar les Cs. T'ho dic pels milers de llicenciats de comunicació que surten de Catalunya. De cop i volta, tu un bon dia envies un currículum... Jo treballava de freelance a Barcelona. Havies fet moltes coses. Tenia uns dies lliures i vaig venir a Colòmbia perquè els bitllets estaven baratos i vaig venir a veure uns amics. I en un d'aquests sopars, un conegut d'un amic em diu «Ay, ¿tú eres periodista?» Y sí, estoy trabajando en Barcelona, pero no sé si me voy a quedar allí porque las cosas están mal, la crisis, tal. Y em diu «Pásame tu currículum y yo lo muevo». I al cap de 2 dies, just 2 dies, em truca la directora d'aquest programa, de Los Informantes, i em diu «Estem molt interessats en tu, et volem veure». Un currículum, 2 dies. Un currículum, 2 dies. Creus que t'ha ajudat La imatge, sí, completament. Aquí la imatge és importantíssima. Sobretot les noies han d'anar punta en blanco, cabells llargs, bonics, maquillades, ben vestides, tacons...